Dia 4 de juny del 1938. Al pati d'un hospital de la costa, Borriana. Em trobo en un hospital amb un tros de metralla a prop del colze esquerre, una rascada al canell, un foradet també amb metralla a l'anca esquerra i un bon tall fet també de metralla al taló del peu de la mateixa mà. Ahir, estant sota els garrofers, s'anava replegant tot el personal restant de la companyia. Doncs després dels últims combats, segons han dit, molt cruels, no em trobava amb la força, ja em faltaven molts. Se sent l'aviació, primer en passen molts, i quan ja havien passat en surten 2 més que els veig molt bé com passen per damunt nostre. Tot seguit se sent el xiular i un soroll estrany. Em dono compte que cauen 2 bombes, un terrabastall esgarrifós, molta pols. Cau molta terra i rocs amb metralla. De moment, a mi em sembla que no ha passat res, però veig molta sang, sento molts gemecs, veig cossos arrossegant-se per terra, amb el cap obert i ventres fora. Al cap d'un moment em dono compte de la ferida del braç. Un xicot m'ho envena. Els gemecs es fan més estridents, molt rebentats, arbres destrossats. Encara se sent remor de motors. Els pocs ferits volem córrer per marxar. Els que es moren esbategant-se. I els bons criden que no es mogui ningú de l'ombra.